ahí, ahí. Ah, vale. Els fons del resultat de totes les sèries per l'adolescents de pisos masculins. Fan ràpids o què? No gaire, no? Ni idea. Fan Volíem fer... No sé si m'ha dit 45. Els bons de la cursa, no? Està clar que el primer és llebre. Sí, sí, per això tenien llebre i tot. Paquito, ahí, ahí. Llorenç, va! Paquito, ahí, son bons. Un 800. Quan queda? 4 voltes, sí, un 800. L'altre sí... Hòstia, els altres... La deixa els deu tirar el 1000, no? Va, Llorenç, va! Vamos, Paquito, ahí. El repetia. El Quesada. Era una... Si pogués enganxar amb aquest, li aniria bé.